9 i 33 minuts del matí, 2:15 de 10 del matí. Comencem aquí una nova edició de Línia Directa amb l'alcaldessa. Aquest espai té la intenció de comunicar de manera fàcil a l'alcaldia amb la ciutadania i per això necessitem la presència a l'estudi de l'alcaldessa. Isabel García, bon dia. Hola, molt bon dia a tothom. La presència de l'alcaldessa és imprescindible, però també ho són les intervencions de la ciutadania, perquè, si no, aquest espai no tindria cap interès. Aquesta temporada, ja us ho vam dir el mes passat, just quan vam començar, que li donaríem prioritat a les preguntes, com sempre havia passat, que ens arribessin a través del telèfon en directe, al 93-574-1314, i també aquells àudios de WhatsApp que ens feu arribar al 608-74-8018, però també podeu intervenir, evidentment, amb escrits al WhatsApp, al Facebook o al mail. Doncs començarem ja emplaçant a la ciutadania que ens truqui al 93-574-1314 si volen doncs, participar en directe d'aquest Línia Directa amb l'alcaldessa. I mentre no ens arriben aquestes comunicacions, ja tenim algunes preguntes que ens han fet arribar, en aquest cas doncs, a través de WhatsApp i de mail, algunes de les persones doncs, que potser en aquests moments doncs, no podien ser-hi en directe i, per tant, ens ho han volgut fer arribar d'aquesta manera. Una d'elles és la Eva, que ens ha deixat la següent pregunta. Ens diu, com un poble amb 25.000 habitants no pot tenir un pediatre d'urgències i et volen donar hora per un altre dia? A veure, pediatre en tenim de dilluns a divendres cada dia, i a les tardes, això al matí, i a les tardes de dilluns a dijous. Els divendres a la tarda hi ha una infermera pediàtrica i és cert que els caps de setmana hi ha els metges de capçalera. És un tema que coincideixo totalment amb la... Com es diu aquesta... Eva. Amb la Eva. Coincidim totalment, Eva, perquè fa molt de temps que estem reivindicant aquest servei per Santa Perpètua. Com tu molt bé dius, pensem doncs, que una ciutat ja com la nostra no ens hauríem de desplaçar per una visita pediàtrica en cap de setmana o d'urgències, fora de l'horari que està establert, i, per tant, ho estem reivindicant. Què se'ns diu? Primer, que s'estudiarà i veuran com ho poden fer, i segona, que tenen dificultat a l'hora de trobar pediatres. Tant infermeres com pediatres, doncs, per diverses raons, són perfils professionals molt buscats i es veu doncs, que ara n'hi ha pocs i els hi costa molt trobar-ne. Nosaltres continuarem reclamant-ho, perquè pensem que és un servei, al igual que altres, que també els estem reclamant, doncs, que els hem de tenir aquí al nostre municipi i no tenim el per què desplaçar-nos i, evidentment, us anirem informant a mesura que anem parlant. Hem parlat també amb el coordinador del CAP. Evidentment, ells gestionen els serveis que en aquests moments tenen, però, clar, això ha de venir ja de l'ICS, que són serveis que implanten de nou a municipis. Amb el CAP veurem, preguntarem, que ja que s'amplia l'oferta de diferents perfils de serveis que hi hauran, com, per exemple, que no ens haurem de desplaçar per fer una radiografia, sinó que la podrem fer directament aquí a Santa Perpètua quan tinguem el centre d'urgències, i preguntarem també el tema de pediatria. Anirem insistint. Fa molt de temps, per no dir anys, que estem insistint i continuarem, i esperem que el més aviat possible ho puguem aconseguir. Doncs aquesta és la resposta a l'Eva, que és la primera pregunta que tenim, però tenim la primera trucada. És la Rosa. Hola, bon dia. Hola, buenos días. ¿Com estáis? ¿Estáis bien? No sentim la Rosa. Isabel? Jo no la sento. No la sents? No? Jo sí la sento. Ah, doncs jo no. Deu ser un problema amb els auriculars. Un segurament. Un Rosa. No se sent. A veure, ara? A veure, espera, Rosa, un momentet. Sí? Hola, bon ara dia. Sí, ara sí, Rosa, bon dia. Teníem un problema del directe amb auriculars. Yo los oigo, pero no. Digue'm, Rosa. Hola, mira, yo siempre para alguna cosa de limpieza. Digue'm. Cuando en la calle se me clavé el cruce que hay con la calle San Antonio y demás, y en ese trozo que están los contenedores de basura, ¿sí? Pues se conoce que como se paran ahí los...
los camiones y demás, sí. Aquello está engrasoso, asqueroso, que da aquel trozo, aquel cuadro. Yo vale. Digo que si no es posible, de vez en cuando darle un fregón. Evidentemente. A veure, quan venen a netejar els contenidors, normalment, Rosa, se sol també fer una bona neteja amb aquestes pistoles d'aigua que surt a pressió, se sol netejar el terra. No le dan al suelo. Doncs ho diré, Rosa. Yo lo he comprobado y he visto que el suelo es como si nada. Y claro, eso tiene un montón de aceite, que porque no, los aceite o de lo que sea. Y que caen cuatro gotas, Rosa, y sí. Aquello puede ser una pista de patinaje. Exacto. Exactamente. Exacto. Doncs, y yo cada vez que paso por ahí lo veo, claro. Digo, por Dios. Digo, da cosa ver todo la calle, más o menos, y el cuadro aquel todo lleno de manchas. Claro. A ver, que no cuesta nada, además, no es que no cueste nada, es que se tiene que hacer, porque además puede ser un peligro. Sí, exacto. A veces exacto. Es verdad que de una limpieza a otra, pues alguien tira algo al suelo y puntualmente puede haber... Pero que no, que en el momento de limpiar los contenedores, que normalmente suelen estar limpios y, sí. Y quan vas a llançar les escombraries no fa cosa obrir-los perquè estan nets, s'ha de passar aquesta aigua a pressió pel terra per tal de tenir-ho net. Per tant, t'agraeixo exacto. Molt la trucada, Rosa, i ho passaré als companys sí, de neteja digo, perquè ho tinguin en compte. Cada vez que paso, digo, que sí. Mira... Voy a llamar a Isabel y decírselo. Mira, l'altre dia vaig trucar jo també a la SAM, perquè just davant de casa, allà al parc central, el sí. Terra és groc, aquell ciment és groguet, i davant dels contenidors hi ha unes taques negres, i van anar-hi els companys i no marxa. Es veu que van tirar, al anar a llançar potser begudes, va caure vi o algun líquid que ha quedat filtrat. Ha quedat filtrat, és un terra porós i ha quedat filtrat. Però bueno, ja està, no rellisca. Mira, mala sort, ja repintarem un dia. Però això que tu dius és un perill, Rosa, per tant t'agraeixo molt el comentari. És que és ahí, se paran mucho los camiones, se paran eso, en ese cuadrito, y cada vez hay más, cada vez se ve aquello todo más manchoso. Que sí, Rosa. Y digo, cualquier día tendremos un problema. Además que es de fácil solución, limpias los contenidores, neteges el terra y hasta la próxima, ya está. Exacto. Como somos las mujeres, ¿eh? Veiem la brutícia tot arreu, eh? Ay, que te fijas, digo, a mí me da una rabia cuando veo cosas tiradas en el suelo. Claro. Y pues, como eso de las mascarillas, que pues la gente la tira ahora pues, como si fuese una moda. Sí. Como me estorba, pues la dejo en el suelo. Pues sí, y eso me da mucho fastidio. Sí. Digo, madre mía, qué trabajo les cuesta meterlo en una papelera que tengan al lado. Que se pero no será no, por papeleras, no, pero chicas, exacto. Sí. Pero somos así, no hay mucha bueno, vuelta de hoja. Bueno, poco a poco iremos educando, por eso, Rosa. Yo no perdo la esperanza. Muy bien. Vale, moltes gràcies, guapa, una abraçada. Adiós, bon dia. Adiós. Doncs aquesta ha estat la trucada que ens feien al 93-574-1314. Si voleu fer arribar una queixa, un suggeriment, una opinió, una felicitació a l'alcaldessa, doncs estem aquí disposats a rebre aquestes trucades. A través del WhatsApp, la Sílvia ens ha fet també arribar, en aquest cas és un suggeriment, una petició, diu que me gustaría saber si contemplan poner parkings seguros para bicicletas, tipo bicibox. Sería muy interesante en nuestro municipio para tener unos desplazamientos más sostenibles en la ciudad. Deberían estar en puntos estratégicos, como la biblioteca, el campo de fútbol, el centro del pueblo, así los chavales, digo, podrían moverse sin tener que depender de los desplazamientos en coche. Doncs dir-li a la Sílvia que en principi en tenim previst un, Sílvia, i aquest va associat a aquest aparcament segur de bicis està associat a les obres que estem fent al camí de la Granja, que acabaran cap a finals d'any, segons ens han comentat des de la regidoria. Es construiran 40 places segures d'aparcament de bicis. L'aparcament està a prop de l'estació, dels serveis de la Granja i de la biblioteca i de l'EMA. I, evidentment, l'objectiu és promoure la mobilitat sostenible. Hem posat aquest, o posarem aquest primer aquí a tocar la Granja i al voltant de tots aquests serveis, que hi ha molta afluència de persones, però també amb l'objectiu de que aquesta nova estació, quan es posi en marxa, que esperem que no trigui gaire, que deu estar al caure, però en aquests moments l'expedient està damunt d'una taula de Madrid, d'ADIF, que ha d'acabar de donar tots els permisos de ser una estació i unes vies segures,
Volem que sigui una estació intermodal. Per tant, que les persones puguin venir en bicicleta, la puguin deixar aparcada per tal de poder agafar el tren i que no pateixin perquè tenen doncs, el seu vehicle, en aquest cas la bicicleta, guardat, protegit i segur. També volem, evidentment, que les persones puguin venir amb cotxe, puguin aparcar el cotxe i agafar el tren, o amb patinet, o amb autobús. Per tant, com que volem aquesta intermodalitat de l'estació, el primer lloc on posarem un aparcament d'aquestes característiques serà aquí, a prop de l'estació i a prop de tots aquests serveis, que n'hi ha molts, al voltant de la granja. No descartem que en un futur, en funció de com funcioni, en puguem posar per altres llocs del municipi. Perquè va una miqueta en funció de les zones. L'altre dia vaig veure dos o tres punts que realment hauríem d'ampliar els posa bicicletes que actualment tenim, perquè estem molt contents, perquè cada vegada veiem més afluència de bicicletes. Per exemple, que hi ha a la porta de l'Ajuntament, cada dia està ple, fins i tot hi ha algun suport d'aquests que n'hi ha dues d'enganxades. I n'he vist en algun altre lloc que realment la ciutadania perpetuenca utilitza aquest mitjà de desplaçament. Per tant, d'entrada, intentarem d'ampliar aquells llocs on s'hagin quedat petits i siguin insuficients els posa bicicletes i inicialment posarem aquest de bicicletes segures aquí a l'estació i si en un futur veiem que fes falta en algun altre lloc, doncs ho estudiaríem per tal de posar-lo. Ara faig de ciutadana, perquè Vinga. Estava pensant Vinga. amb aquests aparcaments de bicis, amb aquests posa-bicicletes, com el que deia l'alcaldessa, que aquí tenim també a la granja. També sé que hi ha a prop dels centres educatius, però potser la mesura perquè els infants més grans poguessin anar amb bici és que les bicis no quedessin fora, sinó que quedessin dins. Dins del centre. Doncs, escolta, és una cosa explorar amb el propi centre, que si a ells els hi sembla bé, a l'Ajuntament tant li és posar-los fora com posar-los dins. Per què els posem fora? Perquè d'entrada l'Ajuntament el que controla i el que coordina és la via pública. I, clar, poden ser pel centre, però també per la ciutadania en general. Per això sempre els posem fora, a les portes de centres cívics, a les portes d'escoles i d'altres equipaments. Ara, podria ser un bon incentiu pels més grandets, que no descarto el que des d'educació se'ls hi pogués fer la proposta a les escoles en funció de la quantitat de joves que vagin en bicicleta, sobretot potser els instituts, que es pogués posar dintre perquè ells tinguessin la certesa i la seguretat que estan més protegits. Sí. El que vull dir dels aparcaments segurs és que també no es poden posar a qualsevol lloc, perquè són molt grans, ocupen molt d'espai, per tant han d'anar en llocs molt concrets. I els que sé que s'han posat a municipis dels voltants estan en llocs com el que nosaltres situarem, tocant a una estació, tocant a grans equipaments que hi ha espai lliure. No és com els que tenim actualment, que són molt fàcils de col·locar perquè no són molt grans i és fàcil col·locar-los. En canvi, els aparcaments de bicicletes segurs és tot un muntatge que requereixes d'un gran espai. Però bé, aquí tenim la possibilitat i segurament, si fes falta, en algun altre punt del municipi, també trobaríem els requisits per tal de poder-lo posar. Però properament, i abans d'acabar l'any, podrem disfrutar-ne d'un i veurem com funciona. Doncs veurem, a veure com funciona. De fet, ens ha arribat una pregunta a través de WhatsApp i una altra a través de mail que fan més o menys la mateixa pregunta, perquè la Laura ens diu que quan es farà l'obertura de la nova estació de la R8 de Santa Perpètua i després l'Elisabet ens diu que si les obres del Camí de la Granja no acaben fins a finals d'any, quan es preveu que s'obri l'estació? Que es va dir que quan acabessin les obres. A veure, en principi no tenim data encara d'obertura d'estació. Evidentment que si l'estació es posés en funcionament, que jo espero i desitjo, i les dates apunten que sí, abans d'acabar l'any buscaríem la manera, perquè una cosa és que totes les obres del Camí de la Granja acabaran a final d'any, però això no vol dir que el camí, el pas de vehicles de circulació, el poguéssim obrir abans en cas de que fes falta. Okay. Jo crec que l'Elisabet entén
que l'obertura de l'estació està esperant a les obres del Camí de la Granja i no, no és el cas. No. En el moment que DIF, repeteixo, que en aquests moments l'expedient està damunt d'una taula a Madrid, DIF ens digui que ja podem obrir, escolteu, l'any demà es posa, s'aturen els trens a Santa Perpètua, vull dir que això sense cap problema. I, repeteixo, una cosa és el pas de vehicles pel camí i una altra cosa és que s'hagin d'acabar de rematar doncs, temes d'obra, que siguin els vorals, que sigui l'aparcament, que hi hagin altres temes, que això, l'obra definitiva d'arranjament de tot el que és l'espai que en aquests moments s'hi està treballant, serà a final d'any. Però si la setmana que ve ens diuen que l'estació ja reuneix tots els requisits de seguretat i que els trens ja es poden aturar, evidentment que buscarem la manera per tal de que s'aturin l'any demà mateix. Vull dir que amb això no patiu perquè s'obrirà el més aviat possible. En aquests moments estem aturats perquè DIF, que és qui ha de donar el permís d'estació segura, encara no ens ha fet arribar doncs, aquest informe i encara no ha donat l'autorització. Dir també, i em sembla que ho vaig comentar, que amb la visita que vaig tenir, que vaig anar a l'Alstom, que va venir la consellera, ens van donar el nom de la persona responsable que en aquests moments, teòricament, ha d'agilitzar aquest tema i ja li hem enviat dues vegades tota la informació, li hem insistit i no ens han contestat. Vull dir que nosaltres continuem insistint. L'última vegada em sembla que va ser la setmana passada i aquesta setmana, avui o principis de la que ve, tornarem a insistir. Estem apretant i estem allò, sabeu que som molt pesadets i de vegades aconseguim les coses per insistència. Però és que, bé, jo ara em sap molt greu que els nostres estudiants, repeteixo, per tothom en general, però sobretot pels estudiants que van a l'autònoma, que són 5 minutets, que hagin de continuar fent aquests desplaçaments i trigant el que triguen per arribar. Per tant, no tingueu cap dubte que estem pressionant tot el que podem, però malauradament no depèn de nosaltres. Està al caure, però... Bueno, fa falta que arribi el dia. Hauríem de tenir tots els ciutadans al telèfon de la persona aquella... I trucar tots alhora, un després de l'altre, un rere l'altre. A veure si així s'hi posaven amb l'expedient nostre. La veritat que sí. Aquestes coses són la burocràcia i l'administració. Aviam si a DIF definitivament es posa les piles i podem gaudir d'aquesta estació perquè... Està a punt, tenim tot acabat, fins i tot tenim el personal de seguretat de l'estació treballant. Tot. Vull dir que, ho tenim tot, sí. Sobretot això, que entenia que l'Elisabet havia entès que fins que no acabessin les obres del Camí de la Granja i no tenen res a veure. Volia que l'alcaldessa deixés clar aquest tema perquè doncs, no té res a veure una cosa amb l'altra. I les millores d'aquest Camí de la Granja es notaran no només per l'estació i per aquesta granja, per exemple, sinó també pels alumnes que van a l'institut, per exemple. Evidentment. No, per tothom. Per tothom i ara el següent pas, que ja ho estem fent, No m'ha esperat acabar un tema per començar l'altre, l'estació. Està aquí, està a punt de posar-se en marxa, la volem ja, però bueno, és qüestió de dies. I ara ja fa temps que estem treballant amb tot el tema dels nous enllaços per millorar les comunicacions i poder donar una amplitud de servei molt més gran de la que té actualment. Aquests tres enllaços que us hem comentat en diferents ocasions per tal doncs, de poder, per exemple, amb la R4, la que ve de Manresa a Terrassa, doncs, que poder fer aquestes connexions que amb molt pocs diners... Doncs podem tenir una amplitud de servei molt més gran. Ahir sentia amb els pressupostos de l'Estat que realment doncs, hi ha bueno, la quantitat de diners que rebríem com a comunitat autònoma a Catalunya i que molta part d'aquesta quantitat de diners anirien a Rodalies. Per tant, espero i desitjo que si aquests enllaços entressin en aquest pressupost, que ja portem 4 o 5 anys reivindicant-los, també entressin en pressupost, ostres, d'aquí un temps... relativament curt, podríem tenir una amplitud de servei brutal. Companys que venen de Manresa a treballar aquí a Santa Perpètua o de Terrassa, doncs podrien venir directament amb tren i parar a la granja. Clar, seria... I amb això estem treballant ja fa temps, però ara ja estem insistint de manera allò més ferma per tal de poder-lo tenir el més aviat possible, per optimitzar i treure el màxim de rendiment la nostra estació i el servei de Rodalies. Aquests intercanviadors seran més fàcils que aconseguir el bypass de l'R3? Són coses diferents. Aquests intercanviadors, repeteixo, amb molt poc diner
es pot aconseguir un servei, ampliar el servei de manera bàrbara i, paral·lelament, perquè tampoc no el deixem de banda, paral·lelament també estem amb el bypass. El que passa que aquí també necessitem un consens de territori. I aquí també, amb els municipis on hauria de passar aquest traçat, amb els municipis veïns, doncs també ens hem d'acabar de posar d'acord. Però vaja, les dues coses van endavant, però jo en aquests moments, si us hagués de dir què veig més ràpid i més senzill, són aquests bypass, perquè és que no tenen cap dificultat, senzillament connectar unes línies amb les altres per poder tenir aquesta amplitud de servei. L'altre, primer per recorregut, per obra, pot ser que una vegada ho aconseguim vagi una miqueta més a llarg plaç. Recordem que en una de les visites dels responsables de Renfe van encarregar l'estudi de l'ascensor a l'estació de la Florida. D'això no en sabem res més. Hem estat insistint també. També s'ha estat insistint i no en sabem res. Jo espero i confio que amb l'aprovació de pressupostos, doncs que com que hi havia pressupostos prorrogats i tal, jo penso que totes aquestes coses s'haurien de desencallar amb l'aprovació de pressupostos de l'Estat i amb l'enviament del percentatge que ens toca per inversions a Catalunya. Jo confio en això, de totes maneres us ho dic, tant amb el tema de bypassos com amb el tema del traçat alternatiu, com amb el tema de l'ascensor i altres temes, no parem d'insistir. Però, bueno, les coses que no depenen de tu, la veritat és que haig d'explicar allò que ens expliquen o senzillament allò que estem fent nosaltres i de moment no tenim resposta. Però no serà per la insistència de l'Ajuntament de Santa Perpètua, de l'equip de govern, per anar fent el seguiment, per insistir i que, bueno, esperem que no ens costin totes aquestes coses el mateix que ens ha costat aconseguir l'estació, que ja n'estic convençuda que no, perquè, repeteixo, el tema dels bypassos, del tema dels connectors, és molt senzill i es pot fer i ho podem tenir en un temps... Quan dic breu temps, ja sabeu que totes aquestes coses d'obres i de connexions en vies, no estem parlant de setmanes, però que com més aviat ho tinguem aprovat i dotat pressupostàriament, més aviat es posa en marxa i comença a passar el temps per poder-ho tenir. Per tant, tot està present, tot està damunt de la taula i la insistència de l'equip de govern és al 100% i continuarem amb aquesta mateixa dinàmica. Jo de vegades penso que segons què o ho fas així o no s'aconsegueixen les coses. Per tant, bueno, aquesta és la nostra actitud i continuarem lluitant fins que ho puguem aconseguir. S'han d'insistir. S'ha d'insistir. S'ha d'insistir fins que s'aconsegueixi. Ens queden res, 4 minutets. Encara tenim les línies obertes per si algú ens vol trucar al 93 574 13 14 perquè tenim aquí la Isabel García, l'alcaldessa, disposada a escoltar els vostres missatges. Recordem que el mes passat parlava una de les persones que ens va trucar del rebaix que no coincidia amb el pas de vianants. Quan ella es referia a un de Vidal i Barraquer, per exemple, però tot just quan va finalitzar el programa es va arribar un altre que era del carrer Lleida amb Joaquim Malats. I que, a més, deien que no estava rebaixat i, a més, que els cotxes per atrevessar també el tros de Joaquim Malats a l'alçada del carrer de Lleida, que és un pas a més d'escola, diguem, un camí escolar, sí, que els cotxes anaven tan de pressa que era una mica perillós. Doncs jo, quan vaig comentar el que ens va comentar la companya, que era, no recordo ara ja... Em sembla que era Vidal i Barraquer. Vidal i Barraquer, quan vaig arribar ho vaig passar i vaig dir que no es quedessin només amb aquest, que fessin una repassadeta com a mínim pels entorns i per arreu del municipi, però que almenys per aquells entorns ho fessin. Però ara, quan arribi, passaré aquest també per si amb la volteta que vam fer de revisió no van passar per aquest carrer, que se'l vagin a mirar. Home, s'ha de fer. Ja repeteixo, hi ha alguns carrers que són estrets, que sobretot a la part més antiga del municipi, que aquí, com que no podem apartar les cases i els carrers tenen la mida que tenen, doncs el que s'intenta és fer plataforma única perquè les voreres de 40 centímetres no ens serveixen per res. Per tant, una línia de treball és aquesta, però amb tota obra nova els rebaixos van inclosos. És que una altra cosa és el que vam deduir al final, que potser s'havia canviat
el pas de vianants per algun motiu i després, clar, es va desplaçar del rebaix. Però tot i així, si es pinta el pas de vianants amb una altra banda, ha d'anar acompanyat del rebaix. I com més rebaixos hi hagi, millor, doncs, perquè així és més fàcil l'accessibilitat i la mobilitat. Per tant, a part del que ens van comentar la setmana passada, quan arribi, passaré a brigades també que es vagin a mirar aquest. Aquest, a més del rebaix, el que deien és que hi havia molta velocitat dels vehicles quan és un camí escolar. Per tant, a tenir en compte les dues coses. A tenir en compte les dues coses, i si cal prendre alguna mesura d'algun pas elevat o el que sigui, doncs també que s'ho mirin. És que va ser curiós perquè van ser dues persones diferents que ens van fer arribar sobre aquest, un sobre que no estava rebaixat i l'altre amb la velocitat dels vehicles i que al ser camí escolar tampoc no deixaven anar els infants sols perquè... Per por a l'incivisme que es pot donar. Mira que és fàcil. Penseu que hi ha gent que se'ns està queixant, però és que s'estan posant controls, radars d'aquests mòbils i hi ha gent que se'ns queixa perquè a 40 o 45 m'han posat una multa. Doncs escolta'm, vés a 30. Hi ha llocs doncs, que no costa res, trams petits de carrers del municipi que no cal anar més de pressa. Sí que quan estàs acostumat a anar a 60, anant a 30 sembla que no et mou. Bueno, doncs ens hi hem d'anar. Jo penso que és un procés d'adaptació. I una vegada ja ho tens assimilat, jo... també de vegades et sembla que sobretot alguna tarda, nit, que no hi ha massa gent, no gent, i a mesura que ho vas fent t'hi acostumes, hi ha llocs on pots córrer una mica més i en altres no, i sobretot per garantir la seguretat. I si hi ha un camí escolar, els camins escolars han de ser segurs i no pot ser que amb segons qui... No pot ser i és, perquè malauradament hi ha incivisme en aquest sentit. Algunes persones, jo penso que la majoria de gent es fa bé, però només que hi hagi una persona que provoqui aquesta inseguretat, doncs, lògicament, les famílies, pares i mares, ja no deixes anar les criatures amb tota la tranquil·litat del món. Per tant, hem d'intentar de posar totes les mesures possibles per fer els camins escolars segurs i intentar de minimitzar doncs, aquestes actituds incíviques que no volem que passin al nostre municipi. Doncs Isabel García, l'alcaldessa de Santa Barbètua, t'emplacem el mes vinent en un altre espai d'aquest Línia Directa amb l'alcaldessa. Avui hi han estat algunes preguntes, a veure si se'ns anima la gent. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom i gràcies pels comentaris i les trucades, sobretot de la Rosa, que avui ens ha trucat en directe i ens agrada molt, i ens veiem el mes que ve. Doncs nosaltres amb el Línia Directa amb l'alcaldessa, quan són les 10 en punt, acabem aquesta primera edició de l'informatiu.